Hola, som l'Helena Beguer i en Siddhartha Vargas, directors artístics del Pot Petit, i us volem animar que vingueu amb els vostres alumnes al SAT a veure l'espectacle Les aventures del lleó vergonyós. un espectacle de petit format basat en una de les cançons més conegudes del Pot Petit, El lleó vergonyós, que de ben segur els vostres alumnes hauran cantat i ballat en més d'una ocasió. A l'escenari hi veureu dos amics nostres, en Pol i la Juna, que fan de titellaires i cantants, i un músic multiinstrumentista que us faran fer un viatge ben divertit amb titelles i música en directe per descobrir les emocions de la mà d'un dels personatges més emblemàtics del Pot Petit. El lleó, a través d'aquest viatge trepidant, es farà amic del tigre, del cavall, de l'hipopòtam i el gall, entre d'altres, i junts experimentaran emocions com la por, l'alegria, la tristesa o la ràbia, acceptant-les, compartint-les i, sobretot, ajudant-se els uns als altres quan les emocions són difícils de gestionar. Un espectacle adequat per a cicle infantil, especialment per P4 i P5, que són qui creiem que en pot treure més suc pel treball de les emocions que fem. Teniu totes les cançons creades especialment per aquest espectacle disponibles a les principals plataformes online com YouTube, Spotify, iTunes. Així doncs, podeu fer un treball previ abans de venir-lo a veure i seguir un cop hagueu vist l'espectacle. Volem que aquesta experiència sigui inoblidable i que els alumnes tinguin ganes de tornar al teatre. Per tot això, us esperem al SAT Teatre per veure les aventures del lleó vergonyós.